Saps que les tortugues ja vivien en l'època dels dinosaures? I sobrevisqueren. Ara comptem amb un nou enemic. Sí, nosaltres. Al món hi ha més de 300 espècies de tortugues d'aigua dolça i al nostre territori tenim encara dues espècies autòctones, la tortuga d'estany europea i la d'aigua ibèrica. Fa dècades hi havia centenars de milers a les nostres zones húmides, però ara estan en perill d'extinció. Han destruït molts dels seus hàbitats per construir infraestructures, zones industrials i urbanitzacions, deixant les tortugues aïllades. Però com que les desgràcies mai no venen soles, des dels anys 80 es va introduir en el medi natural una de les 100 espècies invasores més danyoses, la tortuga de Florida, més gran i agressiva, àlies orelles roges. Es venien en les botigues de mascotes i molta gent les abandonava a la natura. I amb l'absència del seu depredador natural, s'ha fet l'ama del corral. No, la solució no és amollar cocodrils. Llavors, què podem fer? No fomentar el negoci d'animals vius i, sobretot, mai abandonar les mascotes en la natura. En el voluntariat ambiental Projecte EMIS d'Acció Ecologista Agro ens dediquem a protegir les tortugues autòctones i retirar les invasores. Una manera de conservar els nostres aiguamolls entre totes i tots. Ja han participat més de 5.000 persones des de l'any 2010. T'apuntes?